tots i a totes, som l'Alberta i la Martina. I ara us presentarem dos experiments molt interessants per fer a casa. En aquest experiment necessitem aigua, un trosset de paper de plata, un plat, una agulla i un imant. Ara ficarem l'aigua en un bol. El segon pas és agafar un trosset de paper de plata i ficar-lo a l'aigua. El tercer pas és inventar l'agulla en un imant i tardarà una estona. I ara ficarem l'agulla a sobre del paper de plata. Ara, com veieu, s'està orientant. I per què passa això? Com veieu, està apuntant cap a una direcció, al nord i al sud. O sigui, hem creat una brúixola. Fixeu-vos, si jo la desubico, ara es tornarà a ubicar. Alberta, per què ha passat això? Ha passat això perquè la Terra és un gran imant i això vol dir que és magnètica. Com ja sabeu, abans el que hem fet és agafar una agulla i l'hem inventat. El que ha passat és que al nord i al sud ha anat l'agulla. Per aquest experiment necessitem aigua, pebre, un bol i fairy. I com veureu, la màgia és ciència. Ara li ficarem una mica d'aigua. I pebre. Alberta, prova de ficar el dit. No passa res, prova de ficar-lo tu. Però Martina, per què ha passat això? Això ha passat perquè quan hem tirat la pebre a l'aigua s'ha quedat a la tensió superficial de l'aigua. Però què és la tensió superficial de l'aigua? Imagineu-vos una tela sobre l'aigua i si tires una pedra això no aguanta, però si tires algo petit i que pesi poc sí que aguanta, per exemple la pebre. Com anava dient abans, la pebre està enganxada en molècules, però clar, quan hem ficat el dit amb el sabó s'han trencat les molècules i s'han posat pels costats. Esperem que us hagi agradat!